Bon dia, famílies! Avui us venim a parlar d'un tema molt habitual que es presenta a consulta. Què passa si el nostre nen vomita l'antitèrmic? És una situació molt freqüent en la que donem l'antitèrmic als petits de la casa i aquest el poden vomitar, ja sigui perquè no li agrada el gust o perquè li ha produït nàusees. Una pregunta molt freqüent a la consulta és què fem si el vomita? Intentarem posar alguna cosa en clar sobre aquest tema. En primer lloc, és veritat que hi ha una disparitat d'opinions. El que recomanem a consulta és que si han passat menys de 15 minuts, el que s'ha de fer és donar la dosi sencera. Si han passat només entre 15 a 30 minuts, donaríem mitja dosis. I en el cas de que passin 30 minuts o més, no és necessari tornar a donar una dosis completa. I aprofitant que parlem d'antitèrmics, recordeu que la febre no és una malaltia, sinó un símptoma, i que el que tractarem no és la temperatura, sinó l'estat general de la criatura.